Imagina per un moment que vas conduint de nit per una carretera secundària, tot és fosc, no hi ha núvols, veus la lluna que brilla allà al fons i de cop i volta veus una llum petita, molt brillant, que es va acostant. Cada vegada es va fent més gran i aquesta llum que vola arriba fins a on estàs tu conduint, es posa damunt teu, damunt del sostre del vehicle i et comença a seguir. Vas avançant, cada vegada acceleres més i intentes deixar-lo enrere fins que aquella bola de llum, que no saps què és, decideix avançar-te, desplaçar-se a una velocitat impossible, avançant-te i perdent-se per l'horitzó. Ara imagina't que arribes a casa, que ho comentes a la família i et prenen per boig. I aquí tens que prendre la decisió de si ho expliques a més gent o no. Si ho expliques, també et prendran per boig, però és que si no ho expliques et quedarà dins teu i acabaràs embogint tu mateix. Però imagina que això encara no és el pitjor que pot passar, que pots rebre una visita inesperada a casa teva i que saben tot el que va passar aquella nit. Sí, amics, estem rodejats de coses estranyes. Si us parlo dels Homes de Negre, segurament que el primer que us ve al cap és Will Smith, Tommy Lee Jones, tots dos vestits amb un tratge negre, corbata negra, ulleres fosques i uns pistolots molt grans enfrontant-se amb extraterrestres d'aparença, la veritat, una mica ridícula. Però això no és més que l'eclosió de tot un fenomen que fins llavors podríem dir que era quasi underground, que només coneixien un sector molt petit de la població, gent amant de la ufologia i el misteri. Aquesta figura de l'home negre es va començar a popularitzar als 90, sent molt mainstream gràcies a sèries com Expediente X o la pel·lícula que us acabo de mencionar de Barry Sonnenfeld i que darrere hi havia Steven Spielberg. Però d'on surt aquesta figura de l'home negre? Ens haurem de remuntar bastant abans. Després de l'11S es va fer una enquesta on es preguntava a la població si creien que el govern dels Estats Units havia tingut alguna cosa a veure amb l'atac a les Torres Bessones. I un 39% va dir que sí, que creien que el govern hi havia participat activament. Això la conspiranoia als Estats Units tampoc és una cosa nova. Tots els grans fets que han anat passant al llarg de la història sempre s'han atribuït a que en realitat hi ha una conspiració tot darrere, ja que el govern intenta marcar els camins a seguir per la societat. Tenim els casos de Martin Luther King, que es va rumorejar que havia sigut assassinat perquè causava protestes i una revolució que no tocava, al igual que John Fitzgerald Kennedy, que era massa liberal per aquells temps i que per això s'havien decidit petar-lo. O després hi ha una demostració palpable, absolutament, que potser els donava la raó als conspiranoics, ja que va aparèixer el Watergate. Aquesta figura dels homes de negre, però, sorgeix fins i tot abans. Ens podríem remuntar al 2 de juliol de 1947. Segurament us sona aquesta data tots els amants del misteri, ja que és quan hi ha l'accident de Roswell. Roswell és un desert on hi ha una base militar secreta, se suposa. Allà va caure un objecte del cel i ràpidament s'hi va congregar gent del poble, mitjans de comunicació, i van veure que sí, que realment havia caigut alguna cosa al cel, una cosa molt estranya que no sabien identificar, i els mitjans van tardar poc en dir que allò en realitat era un platet volador, que era un ovni que s'havia estavellat allà. Semblava fins i tot que els militars no li donaven cap importància, però no van passar gaires hores quan aquesta versió va ser modificada de males maneres, ja que els militars que estaven allà a l'estació al costat van dir correcuita que en realitat allò es tractava d'un globus meteorològic, que no tenia res a veure amb els extraterrestres. Curiós, quan feia hores abans que donaven una versió que semblava ja confirmar que hi havia vida extraterrestre i, és més, que ens visitaven. Era un globus meteorològic o què era, no ho sabem. Però aquí apareix Harold Dahl. Aquest és un habitant que vivia a prop de Washington que va dir que veia freqüentment al cel de la seva població
com unes llums que no sabia identificar, però que segur que no eren un globus meteorològic, surcaven al cel, fent formacions, fent angles impossibles de gir, o sigui que tot semblava indicar que el que ell estava veient en realitat eren ovnis, objectes voladors no identificats. Però no va tardar gaire en aparèixer una figura bastant misteriosa a casa seva. Concretament, dos personatges vestits de negre que van parlar amb ell demanant-li a veure què havia vist, i un cop va explicar tot el que havia vist, el van amenaçar. Quan li va passar això, en lloc de quedar-se la boca, aquest bon home, en Harold, va decidir fer-ho públic, que havia rebut amenaces al que suposava que era el govern perquè no expliqués el que estava veient al cel. El que va passar després va ser curiós, ja que van aparèixer centenars d'habitants de tot els Estats Units que deien que havien tingut una experiència molt semblant, que havien donat fe de que veien coses rares al cel i tot seguit havien aparegut aquests personatges que no s'identificaven i que feien amenaces dient-li que si seguien parlant del tema s'estaven buscant problemes. Aquests visitants misteriosos què eren? Agents del govern? O què eren? Eren simples tafaners? Eren policia local? Eren agents de la secreta? I era prou complicat saber-ho quan, de cop i volta, el fenomen comença a modificar-se, esdevé una altra cosa. Ja no són simples persones caucàsiques vestides de negre, amb cotxes lluents, anant casa per casa preguntant a la gent i amenaçant-los, sinó que, com diu John Keel, després de recollir molts testimonis, com per exemple en el seu llibre Les profecies del Mothman, sembla que hi ha una variant molt curiosa. Al gener de 1967, Edward Christiansen va rebre la visita d'un home estrany a casa seva a New Jersey. Aquest senyor, vestit de negre, li va dir que pertanyia al Departament de Localització de Déus, perquè probablement un parent seu li havia deixat molts diners. Quan a casa va començar a fer-li preguntes, la seva veu va esdevenir metàl·lica, sortida com d'un ordinador. Christiansen i la seva filla van veure que tenia una mena de cable que sortia a la pernera del pantaló. I això els va cridar l'atenció. També el fet que el seu rostre cada vegada es posava més vermell i que per tornar al seu estat natural prenia una píndola groga. Quan es va retirar van veure per la finestra que l'home trucava a un cotxe estacionat amb els llums apagats, que es va transportar sol fins la ubicació. Christiansen havia vist un ovni uns mesos abans d'aquell episodi. Les aparicions d'aquests homes de negre una mica diferents es van popularitzar durant els anys 60 i 70. El que semblaven simples funcionaris del govern esdevenien alguna cosa més. Alguns apunten que potser eren com derivats dels mateixos extraterrestres, altres deien que eren robots. I en definitiva, el ventall de característiques d'aquests personatges van passar a ser múltiples. Però intentem fer un resum de l'aparença i la manera de fer d'aquests personatges tan misteriosos. Per exemple, vesteixen impecables vestits negres, sempre en corbates a joc i camises blanques. Viatgen amb automòbils del mateix color. Normalment solen ser models antics de Cadillac. Són gairebé universalment caucàsics, sovint de pell pàl·lida, encara que en rares ocasions se'ls escriu com vagament orientals. Compten amb una veu clara i autoritària i maneres corteses, però alhora amenaçadores. De vegades la seva aparença indueix a sospitar d'una disfressa, d'una pell d'aspecte artificial o una veu amb ressonància metàl·lica són els indicis més habituals. Sí, amics, hem passat de tenir gent guapa, ben vestida, a tenir gent amb els ulls una mica atxinats, el to de pell que no saben descriure quina raça és, els testimonis. La manera de vestir sempre és curiosa, o és absolutament impecable, o és passada de moda, o és passada de temporada. O sigui, poden aparèixer a Nebraska amb bermudes i xancles, tot i anar sempre ben vestits.
A més, també és curiós que moltes vegades semblen aparèixer i desaparèixer a voluntat. I del seu comportament en general ja veieu que és molt erràtic. A vegades són persones super calmades, tranquil·les, metòdiques i de més, i de vegades sembla que siguin una espècie de màquina que no estigui ben calibrada, fent preguntes estúpides o tenint comportaments realment curiosos, com no sapiguer beure un got d'aigua. Així doncs podríem dividir els homes de negre en dos tipologies diferents. La primera serien persones normals i corrents, que semblen ser agents del govern, que vesteixen impecablement i simplement el que fan és intentar extreure informació de testimonis, dels quals saben tot, absolutament tot, i amenaçar-los en cas que vulguin difondre aquella informació de tenir avistaments amb ovnis. I per altra banda tenim els testimonis que diuen que no, que són éssers de conductes erràtiques que no semblen pertànyer a aquest món. O sigui, en conclusió, que podrien ser tant agents del govern com formar part de la fenomenologia. Què vull dir amb això? Que podrien ser éssers relacionats directament amb l'aparició dels ovnis. Vol dir que això que siguin extraterrestres, que siguin monstres, que són robots, que són emissaris enviats pels extraterrestres intentant cobrir les seves pròpies petjades? O bé podrien ser éssers feèrics, que seria els tipus d'éssers fantàstics que hi ha hagut al llarg de tota la història, però que s'han modernitzat i han intentat agafar una aparença més actualitzada. Aquí les opinions són bastant contradictòries, perquè hi ha gent, els conspiranoics, que creuen que és la primera opció, però en canvi hi ha gent que creu que tot és una invenció per tal d'intentar vendre llibres i que són gent amb massa imaginació i ganes de protagonisme que donen testimoni de coses que realment no han ocorregut. I després hi ha John Keel, que aposta per aquesta opció, de que són personatges del folklore que han intentat posar-se al dia com han pogut. Sigui com sigui, això era una cosa que dins el fenomen dels ufòlegs i els amants del misteri era conegut, però el gran públic no coneixia aquest tipus de personatges. Però l'any 1990, Aircel Comics publica 3 números d'un títol que es diu The Man in Black. El seu creador, el seu responsable, és Lowell Cunningham. Aquest senyor va crear això després de tenir uns comentaris amb un seu veí que li va explicar que casualment davant de casa seu no parava de passar una furgoneta tota negra, no logotipada, i ell es temia que eren els homes de negre que, com que ell havia vist llums al cel, venien a buscar-lo per fer-lo callar, que li intentaven infondre por perquè no se'n anés de la llengua. Sigui com sigui, aquest Lowell escriu els guions al còmic, s'acaben publicant i acaben tinguent molt d'èxit. De què tracta la sèrie? Doncs exactament d'això el que us explico, d'uns personatges vestits de negre que es dediquen a enfrontar-se a tot tipus d'amenaces, ja siguin extraterrestres, homes jobs, vampirs, el que fes falta. A poc la sèrie va anar evolucionant, va agafar un aire més de comèdia, va ser una cosa més, com dir-ho, més popular, però al principi sí que era bastant conspiranoic tot plegat. El còmic té èxit, acaba saltant a editorials més grans com Malibu o fins i tot Marvel, i aquí ja és quan fan el salt a la seva adaptació cinematogràfica de la mà, com a productor, de Steven Spielberg, on els protagonistes són Will Smith, que era una de les estrelles emergents d'aquell moment, i Tommy Lee Jones. I aquí ja tenim la figura que s'ha perpetuat més, que és aquesta sorgida d'aquest blockbuster, on són un parell d'agents d'una unitat secreta especial però governamental que es dediquen a intentar evitar que els extraterrestres conquistin o conquereixin o destrueixin la Terra i li planten cara pel bé de la humanitat. Això sí, borrant-nos la memòria perquè no ens enterem i no condeixi el pànic. Actualment ningú sap dir-te què són els homes de negre més enllà d'una figura quasi ja mitològica. El que sí és cert i és segur és que al nostre voltant no paren de passar coses estranyes.
Ja saps, si t'ha agradat aquest vídeo, no oblidis marcar que t'ha agradat aquí sota amb un like, subscriure't al canal i deixa'm als comentaris què t'ha semblat i també em pots donar idees de cares a noves entregues. Què vols que parli de l'home a les neus, d'algun cas concret d'un avistament ovni o extraterrestre, del monstre del llac Ness, qualsevol cosa estranya que creguis convenient, digue-m'ho i en parlaré aquí al canal.